Els líders del sistema sanitari teniu un gran repte. Ens hem d'adaptar a una societat, a un entorn que cada vegada és més complex, a la vegada que també és més canviant, però això ho hem de fer sempre pensant en la persona, amb una atenció centrada en el seu entorn, en la seva comunitat. Necessitem lideratges com vosaltres, que siguin transformacionals i que siguin col·laboratius. Però és molt important que entre tots vetllem perquè creem xarxes, nexes i que ens puguem relacionar entre nivells assistencials i fins i tot enfortir els nostres equips per aconseguir una assistència de màxima qualitat. Han passat per les aules de l'IFMIL 132 metges i metgesses que treballen en àmbits assistencials diversos i aquesta és una de les riqueses d'aquest postgrau. Algunes de les habilitats i competències que treballem en aquest postgrau són precisament la gestió del canvi, la visió estratègica, el compromís amb les organitzacions, les habilitats comunicatives, el treball en equip, l'empatia, la creativitat i la innovació. Aquestes competències transversals creiem que són les que defineixen el metge líder, el del present i del futur. Gràcies al projecte hem pogut acompanyar els professionals que ocupen i volen ocupar posicions de lideratge. Tenim el ferm compromís de contribuir no només a la millora de les seves organitzacions, sinó també del propi sistema sanitari. Jo crec que aquesta iniciativa del col·legi, aquest postgrau de lideratge, és especialment important en aquests moments i especialment adequat o adient per la necessitat que tenim de líders per liderar la reforma del sistema sanitari. Com sabeu, en aquest moment estem implicats tots en un procés de canvi, de reforma, d'innovació i necessitem professionals que tinguin una visió del conjunt del sistema, que tinguin capacitat innovadora i que tinguin capacitat per acompanyar els seus equips en aquest procés de transformació. Els líders necessiten ser experts, entre altres coses, amb elements de comunicació, comunicació entre equips, comunicació interna, comunicació amb un mateix i comunicació diàdica amb pacients, famílies i altres professionals. El postgrau integra diverses modalitats de treball, sessions que són mixtes, presencials i online, altres que són més de tutoratge i les més intenses, les més freqüents, són sessions, en aquest cas, tipus taller o workshop, en el qual l'expertesa i l'experiència dels alumnes s'integra amb la temàtica que s'està treballant. Les sessions es construeixen entre tots. Cada sessió és diferent perquè depèn molt dels actors i de la manera de treballar. Jo estic realment molt agraït, no solament l'entusiasme i la motivació, sinó l'expertesa de la gent que hi participa. M'he sentit molt a gust i de retruc, evidentment, s'aprèn tant o més que les persones que hi participen com a, entre cometes, alumnes. Els tallers que hem fet, que han sigut més de grups, d'exercir determinats rols, jo crec que també els posaria molt en valor perquè ens han fet anar a situacions que a vegades semblen una mica còmiques, no? Sí. Però que ens han servit també per posar-nos en el lloc i inclús passar-ho bé, no? Vull dir, ho hem passat bé. Sí, sí. La veritat és que el balanç que em faig és molt positiu, tant al contingut, als ponents i també ens emportem una xarxa de conèixer gent que, si no hagués sigut mitjançant aquest postgrau, no ens haguéssim conegut, no? Ho recomanaria, sense cap dubte, i fins i tot diria que si tinguessis temps, ho repetiria jo mateix, la veritat. El que jo destacaria més del programa és la practicitat. A mi m'ha sorprès gratament que tot el que hem treballat és molt aplicable a la nostra feina, cadascú en el seu ambient o en el seu lloc de treball. A part de que els professors són propers, són experts en cadascun en el seu àmbit, també el conèixer els companys del curs, la relació que hem establert, el poder comentar amb els companys les dificultats que tens en el dia a dia. Jo abans de començar el curs actuava, suposo que també una mica com tots, per intuïció i amb molts dubtes, no? Molts dubtes de si el que estava fent era correcte o no, no? Clar, jo he tingut molts caps,
però he tingut molt pocs líders, jo coneixia molt pocs líders, no? I què m'emporto? Doncs que ara tinc un grup de líders, no? Que sou tots els meus companys de classe, o sigui, tots sou els meus referents, tu ets la meva referent i tots els companys, ¿vale? I t'ho dic de veritat, vull dir que ara jo penso en vosaltres i crec que em serviu d'exemple per quan estic en una situació concreta, saber, mira, avui actuaria com la Vanessa, no? Amb la teva humanitat. Avui actuaria amb un altre referent que d'un altre company. I és això, m'emporto els companys del curs com a referents de lideratge. I després jo crec que també hem de posar en valor, no?, que ens han anat acompanyant tota l'estona, no? Vull dir, per part dels coordinadors aquí. La figura de la Patricia... I la Patricia l'hem de posar molt en valor, no? És una figura, com un guia. Sí, ens ha marcat el camí en tot moment. Quan ens sortíem ens tornava bé. Com a exalumne del postgrau de lideratge de l'IF1000 m'he portat i encara m'emporto moltes coses. Me'n recordaré sempre dels tallers competencials que fèiem amb el Carles Blai i la Montse Plana. Una altra cosa que també m'emporto molt positiva és que m'ha ajudat a la meva autoconeixença i això t'ajuda a les relacions que tens amb els altres a que siguin més fortes i per tant que l'equip pugui créixer i que al final això reverteixi en donar una millor assistència a la població, que és el nostre objectiu. Aquest postgrau de lideratge m'ha permès millorar coneixements del sistema sanitari i també d'àrees que poden estar estretament relacionades, com són la intel·ligència artificial, demografia, salut planetària, economia. Tenir més coneixement de diferents nivells assistencials i de diferents proveïdors assistencials. També ens ha permès que sigui un veritable espai de debat entre professionals, tant a l'aula com en espais més informals. I ens ha ofert la possibilitat de treballar individualment i en grup habilitats útils pel lideratge del dia a dia.